Que sí, que el secreto está en la I de Ibarra. Aceites Ibarra. Que sí, que el secreto está en la I. La I de Ibarra. Que el secreto está en la I. Normalment m'agrada cuina bastant senzilla, casolana, i si és això, al cap de setmana, que llavors convides a gent a casa, doncs potser algun estofadet, alguna d'aquestes coses que la meva àvia m'havia ensenyat i que sempre m'agrada posar-les en pràctica, no? El último consejo para una futura ama de casa. Un aceite de calidad, Coipé. Los aceites preferidos para la felicidad de las jóvenes amas de casa, Coipé y Coipesol. A mi m'agrada anar al mercat, comprar productes frescos, m'agrada cuinar-los, m'agrada molt la cuina, és com alquímia. Descubrieron en ella hidratos, vitaminas, sales minerales, una auténtica fuente de energía. ¿Sabe usted quién es ella? Yo sí, la patata. ¡Yo sí! Voy a hablarles del arroz. Hi ha tants tipus d'arròs, per 4 duros, i que està molt bé. M'agrada molt l'arròs, a més trobo que és un molt bon aliment per acompanyar. En los años que llevo de chef, he comprobado que el arroz es lo que mejor va para acompañar toda clase de platos. Hágalo usted en su casa, señora. Verá que el arroz conduce bien el sabor, que es muy fácil de preparar y que bien completa un plato. Las dos nos vamos a comer. Mamá, ya voy. ¿Qué has hecho hoy? Arroz. Arroz. Con sos. Siempre me sale bien. Qué fácil es hacer un buen arroz con sos. Jo tinc molts records, diguem-ne, de la cuina, diguem-ne, de l'àvia, com una cuina bona, elaborada, etc. Jo diria, millor. El nostre pa de cada dia. Casolà, honrat, entranyable, fet com sempre, amb bona farina, aigua, sal i una justa cocció. Així és el pa rossent. Suposo que des del punt de vista dietètic, d'equilibris, etc., en alguna cosa devem haver millorat. I la mateixa indústria, que ara està molt controlada i tal, proporciona un tipus d'aliments, començant pels congelats, que serveixen moltes vegades per menjar bé i de manera eficaç i no menjar el primer que et donen a qualsevol lloc. Varetes de lluç Capità Pescanova. Això sí que és per grumets. Sí! La xarxa! Que es trenca la xarxa! Tots a favor! Endavant! Ja està! Ben fet, noi! Què, grumet? El problema està en què amb els congelats et venien una sèrie de productes que no sabies d'on venien. Vull dir, et posaven un lluç, però que aquest lluç estava pescat al Cap de Bona Esperança. Aleshores, el lluç del Cap de Bona Esperança no té el mateix gust que el lluç mediterrani. A la planxa, a la parrilla, frito o rebozado, en salsa, en gabardina, al horno o en salpicón, pescado congelado de 1000 maneras. Jo sempre entenc o defenso que a vegades és millor un producte congelat que un producte mal conservat o fresc que tingui uns dies, no? El que passa que no entra a dintre dels meus esquemes de lo que jo entenc la meva professió com a cuiner i el plaer que em donen els aliments amb el seu estat més natural possible, no hi entra la congelació. Carlos sigue convencido de que el sabor del plátano de Canarias puede hacer disfrutar a todo el mundo. Plátano de Canarias, el mejor sabor del mundo. I si tiene botitas, mejor que mejor. Jo recordo que quan era relativament petit, de tenir 8-10 anys, vaig anar a passar unes vacances amb els meus pares i la meva germana al santuari de Queralt i ens van oferir
sí volíem que ens obrissin especialment una llauna de pinya, que era un producte absolutament, diguem-ne, exòtic en aquell moment, no l'havíem tastada mai, i vam dir, provem-ho, a veure què passa. I, escolta, vam tenir feina per acabar-la. Vaja, no la vam acabar, i això que vam estar, penso que una setmana allà, senzillament perquè la vam trobar una cosa allunyada del nostre gust, no ens agradava. No se pierda el sabor de una piña natural, con todo su frescor y valor nutritivo. Piña natural. Mucho gusto. De generació en generació, Dul continua fidel al teu gust. Flam d'ou Dul al bany Maria, el flam de tota la vida. Niños, ¿qué queréis de postre? ¡Los Danone! ¡Los Danone! Me viene bien un Danone. ¡A mí de fresa! ¡A mí de piña! Ya me lo suponía. Ahí van. A la meva època, els iogurts, nosaltres els preníem amb gotets de vidre i els portàvem a la lleteria després a tornar els envasos. Danone, dame Danone, qué rico que está. Deles Danone, verdadero yogur con todas sus propiedades saludables, nutritivas y digestivas. Danone es salud. Danone, el verdadero yogur. Qué rico que està. Per mi i per molts, el millor anunci que s'ha fet de televisió era de Danone, que deia ensenya als teus pares a prendre't un iogurt, no? Let me try once more. Let me try again. Let me try again. I era una meravella, no? Era una meravella. I a més, què és el que en el fons també busca el creatiu publicitari? Vull dir, verdaderament va transformar la historia del postre lácteo en el país. El objetivo era cómo podemos hacer para crecer, para que la gente sana también tome su yogur, porque no puede ser solamente un producto de niños y enfermos. Tiene que ser un producto para cualquiera, porque es un producto sano para cualquiera. Ho has de tastar. Entonces mostramos a los consumidores reales del yogur en aquel momento, que eran los niños, dando de comer a sus padres. T'agradarà molt. Y le decían, pues lo tienes que tomar, está buenísimo. És molt bo. Danone és molt sa. Ja veuràs que fort que et tornaràs. Iogurt Danone. Aprèn dels teus fills. Y realmente la campaña funcionó muy bien, ¿no? Hoy tomamos yogur todos, aunque estemos sanos. Sota aquesta samarreta hi ha un cos Danone. Sota aquests texans hi ha un cos Danone. Cossos Danone. Desnatados Danone. Let me try again. Let me try again. Buenas. Que no, guapo, que este no es mi anuncio. Gran noticia. El 19 de noviembre, el Libretón BBV sortea, fíjese bien, 400 millones para una sola persona. Y claro, por cada 50.000 pesetas, su número participa una vez más en cada sorteo. Corre a abrir su libretón. Y si pone más dinero, tiene más posibilidades de ser supermillonario. ¡Ah! ¡Qué tarde me está dando el angelito!